Hola, benvinguts a Pando Studio. Estem així, són les 6 de la vesprada, us havíem promès que faríem un xicotet directe i així estem. Anem a mostrar-vos un xicotet, no? Un xicotet tros de la cançó Energia Humana, que avui està a les plataformes digitals i el disc ja vindrà més endavant, que ja queda molt poc. Bé, així està Paco Garnelo, a la guitarra acústica, i així Energia Humana a la veu. Comencem. El sol traspassa la pell en plena de llum, el vent con turbina que sent en plena de tu i veure després de tants anys d'històries trencades, d'històries vençudes. Canta musicana i si dones la volta ensenya més, no tot està així. Dóna'm el senyal, canta musicana i dones la volta, que jo vaig amb tu com si fos amor, energia humana.